restaurant arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Diari de bord. Dijous 27 de maig, 79è dia de navegació. A les acaballes del mes de maig hi ha molt horeta d'estiu, ara que sembla que la pandèmia ens deixa tornar a omplir les terrasses, a gaudir d'espectacles i a començar a organitzar fires i festes. Avui que descobrirem l'artista Elvira Martínez, que parlarem del nou projecte educatiu de Remsa en referència al dol dels xiquets i xiquetes i aprendrem alguna cosa nova sobre les noves tecnologies de la mà de Som Internet, mentre Amado ens descobreix un pou. Avui que es compleixen 24 anys de l'obertura al trànsit de vianants del pont Golden Gate a San Francisco, Califòrnia. Suposo que va deure de ser un gran aconteixement en tots els sentits. Continua la nostra aventura. Ens acompanyeu? Direcció l'Estret de Magallanes. Doncs sí, he dit que coneixerem un artista, Elvira Martínez. Ella és biòloga, però que no sé si actualment això de la biologia ho he deixat una mica aparcat. Per què? Doncs perquè fa aproximadament 10 anys que li van diagnosticar la malaltia del Parkinson. Serà com aquell qui diu un testimoni de superació i de conviure i de buscar una miqueta més enllà i dedicar-se, doncs no sé, si a refer la seva vida. En tot cas, li donem la benvinguda aquí a l'Estret de Magallanes. Elvira, què tal, com estem? Benvinguda. Hola, molt contenta d'estar aquí. Home, i nosaltres també. Hem de dir, de quina manera, perquè Elvira, tu ets de Terrassa, però fas cap a l'Ametlla de Mar? Tinc una segona residència allà, un apartament. Sí. I és un lloc on s'hi està molt bé, a l'Ametlla de Mar. Molt bé, molt bé. L'Ametlla de Mar i les Terres de l'Ebre, que no mos enfade ningú. Sí, tot arreu. Elvira, dona'ns una mica de testimoni, perquè, claro, això de cop i volta, suposo que fes la teva vida, te dedicaves a la biologia i que faigui 10 anys i diguen, tens Parkinson, com descobreixes, com ho notes? El meu pare havia tingut Parkinson, llavors jo coneixia la malaltia de prop. Havia conviscut amb 25 anys durant que va durar la malaltia del meu pare, amb ell, i clar, eren símptomes molt coneguts. De cop i volta, un dia, el dit petit em va començar a moure i jo vaig pensar, ja tenim aquí la malaltia. Vaig anar als metges i em van diagnosticar. Déu-n'hi-do. I és una malaltia d'aquestes progressives, no? Va creixent... Sí, a poc a poc va anant en augment, sí. Molt bé. Generativa. Clar, i de cop i volta has de deixar de fer el que habitualment fes. Durant uns anys et dona el marge per acostumar-te. És el que diuen la lluna de mel, que pots conviure amb la malaltia, la medicació i fer vida bastant normal. Al cap de 8 o 10 anys ja comença a fer-se, es nota, vaja. I llavors t'has de replantejar la vida com ho fas, Elvira, perquè, claro... Home, en principi, he deixat de treballar fa 6 anys. I clar, això ja és molt important, perquè clar, la teva vida canvia per complet. I llavors, pues, acostumar-te a conviure amb la malaltia, a fer el ritme que ella vol, perquè el món es fa més petit. Clar. Amb la malaltia pots anar més lent, tot canvia. Tot canvia, però, claro, l'has d'absorbir tu, no? A part del que t'està absorbint la malaltia, tu l'has d'absorbir per dir... I no t'has de deixar vèncer. Suposo que és aquí on personalment us admiro, no? De dir, ha de passar per mi, de continuar vivint, de viure en ella, com ho faig? Has d'adaptar-te, perquè si no, doncs què fas? Quedar-te en un racó, no sortir de casa? No. Has d'adaptar-te, la teva família s'ha d'adaptar, perquè, clar, també ells han de conviure amb mi i la malaltia. I jo crec que el més important és l'actitud. Elvira, tens clar que de cop i volta no pots continuar fent de biòloga, que has de diferenciar el que és el teu ritme, agafar-ne un altre, i en aquest cas comences a descobrir diferents disciplines artístiques, no?, que és el que tu has anat treballant. Sí, vaig començar una mica... per hobby, escrivint,
vaig escriure a l'Alts de Notis, en aquest cas. És una cosa que no és molt, molt habitual. I llavors pues, vaig fer bastants, vaig intentar publicar, però era una cosa una mica complicada. Llavors, perquè la gent els conegués, vam fer un projecte amb el meu marit de cançons i relats. Mm-hmm. Vam fer durant un temps una mena d'espectacle on els relats i la música s'entrellaçaven i va ser molt maco, va ser una experiència molt maca. Ah, molt bé. I, bueno, això ja ho vaig deixar ja perquè em suposava una despesa d'energia bastant important. Però bueno, va estar bé. Per una temporada, clar, el que vas fent és intentar, pues, això, no? Depèn com estàs tu i depèn del que et deixa la malaltia, anar buscant coses que també te motiven, no? Sí, sí, sí. I que te feien créixer com a persona. Exacte. En aquests moments tens una exposició de pintura en fusta reciclada a l'Ametlla. Sí. Bueno, explica'm una mica com arribes a la pintura i en aquest cas pintura en fusta reciclada. Doncs la cosa va anar que durant el confinament, per intentar passar les hores, vaig aprofitar que al meu barri jo abans havia anat al centre cívic amb una a l'associació de l'agrupació de dones de Can Anglada, que fan una tasca molt, molt interessant d'activitats per dones, i allà em va posar en contacte amb la pintura. Em va agradar molt el fet de pintar sobre fusta. I jo, en el confinament, per passar les hores, vaig recordar allò. Vaig pensar, a veure, vaig buscar per internet i vaig veure que hi havia gent que pintava sobre fusta, que es trobaven sobretot al mar. Mm. Però com que no tenia mar a prop, el meu home em va fer arribar fustes que tenia ell en el magatzem. I vaig començar a pintar flors sobre fusta. I va quedar molt maco. Mm-hmm. I vaig animar-me i li vaig enviar fotos a la Cris, que és la meva amiga, que té el bar a l'Ametlla de Mar, i ella es va animar molt. Va dir, fes-me'n una. Li vaig fer una. Com que li va agradar tant, em va dir, fes-me moltes i quan obrim la temporada faig una exposició. Molt bé. I així va ser. Molt bé, i de cop i volta una exposició que ja està en marxa, que està, com se diu, el bar de la Cris? Cala Cris, eh? Cala Cris, que ja es va obrir este mes de maig i que es pot visitar fins a final de juny, no? Sí. Vull dir que estarà allí perquè puguem conèixer una mica quin és el treball de l'Elvira. I ara què, Elvira, continues pintant? Estàs buscant una altra faceta artística? Com va això ara? En quin moment estàs? Estic molt emocionada amb la pintura. I, de fet, també pel fet que aquesta exposició, la recaptació, hem donat amb una associació de malalts de Parkinson, l'associació Teres de l'Ebre. Uh-huh. I el diumenge, de fet, la vam inaugurar oficialment i li vam donar la recaptació a la seva presidenta, la Pepa Martín. Que, bueno, la vam tindre aquí en motiu del Dia Mundial del Parkinson, a l'abril, el dia 11 d'abril. Doncs sí, i de fet jo estic anant a aquesta associació durant aquest mes, estic de vacances aquí i són fantàstics, són un grup de persones que m'han acollit amb molt de carinyo i molta professionalitat. I tant, i tant. Els logopedes, la psicòloga, psicoterapeuta, musicoterapeuta, fan una tasca impressionant. Molt bé. Perquè, clar, què és el que costa més de la malaltia? Perquè, clar, lo Parkinson, quan pensem en Parkinson, pensem en tremolors, però, per exemple, tu, Elvira, de tremolors no en tens. Tremolos, no. Però, bueno, veus que tinc problemes a la parla, al moviment, a l'equilibri, rigidesa muscular. Rigidesa muscular també ho parlava, sí, la sí. Pepa també li passava. Són molts símptomes que no es noten, però estan aquí. Uh-huh. I tu ja havies tingut, haver tingut el testimoni del teu pare, ja era com algo més proper? Te va resignar o et vas enfadar una mica perquè dius, bueno, jo va passar amb un pare i ara me toca a mi? Al principi t'enfades molt. Jo vaig estar una setmana plorant i dient, per què a mi, per què a mi, saps? Perquè dius, ja saps el que m'has fet. Tot i que cada Parkinson és diferent. Sí, sí. Això el neuròleg és el primer que et diu, però saps que el futur, el que passa és que t'acostumes a viure sense pensar en el futur, yeah. I vivint en el present. I realment és així, eh? Clar. S'aconsegueix perquè, clar,
serà el futur és ciència i ficció. Clar. Si a la majoria mos passa, no? Si al final no tenim ni el passat perquè ja és història, ni el futur que encara has de vindre, vull dir que al final l'únic que tenim és el present i potser és una manera. Cada dia és una aventura nova. Déu-n'hi-do, no? És a dir, cada dia depèn com t'aixeques, Elvira, no? Sí, intento que m'aixequi com m'aixequi, que sigui una aventura positiva. Bueno, però això és de ser molt valenta, de poder fer la volta, que sí que és l'actitud, que al final la malaltia és l'actitud, però clar, poder donar-li la volta i intentar, doncs això, viure i de dir que la malaltia està allí però jo seré una persona a banda. Sí, però jo penso que és el que has de fer, perquè és el que em fa tirar endavant. No sé si hi ha gent que ens està veient, que clar, pensa de dir, doncs de moment no m'ha passat, però tots estem exposats en algun moment donat. Pensàvem moltes vegades que el Parkinson era una malaltia de gent gran. No ho és. No. Tu ets un clar exemple, no? De dir abans dels 50, en este cas, que te la diagnostiquen. Sí. Pues si algú se troba, doncs, pensa que també hi ha investigació, que no saps el dia de demà quina cosa trobaran que et podrà ajudar. Però que l'actitud positiva, sobretot, és el més important, trobo ja. Sí, sí. L'actitud positiva, no quedar-te com aquell que diu de dir sense fer res, no? Buscar-te coses que te puguen motivar al ritme que tu, que en aquest cas la malaltia et deixa. En aquest cas, a mi, la pintura m'ha servit per oblidar-me de vegades que estic malalta. O sigui, jo quan estic pintant sóc feliç. No me'n recordo de símptomes ni de res. Em passen les hores volant. Molt bé. I vas evolucionant, has anat creixent? Des que tu vas fer el curset, hasta dir, vinga, vaig a pintar, i ara que com aquell qui diu ha passat un any del confinament, has anat evolucionant. Tu veus també que has crescut a nivell de... Jo soc autodidacta, de fet. Jo penso que sí. Vaig començar amb les flors i ara ja m'estic engrescant amb els paisatges, sobretot els cels de l'Ametlla de Mar, que són fabulosos, les postes de sol. Són molts de colors, és complicat, perquè són espectaculars. Són espectaculars, realment, sí. I estic molt animada amb els paisatges. No sé si evolucionarà, jo crec que sí. Molt bé. Els quadres estan venent. Els quadres estan venent, però això és una bona senyal, no? Sí, sí. A partir d'aquí. Igual si tardem molt a anar a veure l'exposició a l'Ametlla de Mar, que la crisi igual ja no troben, però de moment estan allí, no? No els deixeu. Només posa el venut, el cartell, però no deixeu que s'ho enduguen, no? Que la gent pugui descobrir una mica. Algú falta ja. Algú falta que ja se l'han endut perquè suposo que portava una mica de pressa. També molt important el que tu destacaves, no? És a dir, estàs un mes de vacances i aprofites per anar a l'associació de Parkinson i participar a les activitats i de les teràpies que allí ofereixen. Suposo que també ho plantejàvem en Pep, no? De dir l'important que és poder associar-te i poder trobar gent i compartir amb ells, no? Persones que estiguin en la mateixa situació que tu. És molt important i molt efectiu, absolutament. El meu marit, que està a mi, em veu cada dia i diu, és que t'hauries de veure com surts de l'associació el bé que surts, en comparació amb quan no. Clar, clar, perquè així d'aquesta manera suposo que també t'estimulen, no? T'estimulen i te recarreguen com aquí que hi ha una mica les piles per a continuar i te'n donen una miqueta de força per a... És una feina molt efectiva. Bueno, és això, no només ho hem de materialitzar, sinó que les hem d'aprofitar, aquestes associacions que hi ha, en aquest cas del Parkinson, però tenim d'altres malalties també degeneratives, d'Alzheimer i de coses així, i que estan realment fent una tasca molt important i que ajuda molt als malalts. De moment, l'Elvira l'ha portat aquí l'excusa que ens parla de l'exposició, que vagin a l'Ametlla, que la Cris, a poder-la descobrir, però també una mica com a testimoni de vida. Elvira, alguna cosa que vulguis dir que no t'hagi preguntat i que vulguis dir a la nostra audiència, a la gent de les Terres de l'Ebre? Que vinguin a veure l'exposició, que és per una bona causa. Ah, doncs vinga, veus, que va una crida, que vagin a veure l'exposició, que és per una bona causa, en aquest cas, solidària amb la Federació de Parkinson de les Terres de l'Ebre. Elvira, gràcies per haver vingut. Un plaer, anirem a veure l'exposició, a veure què tal, i així d'aquesta manera també posarem una miqueta de cara i ja podrem, en este cas, deixar d'imaginar aquesta pintura i poder-la veure en persona. Gràcies per haver vingut i a continuar lluitant. I si el sembla, nosaltres continuarem perquè encara tenim algunes coses per explicar-los el dia d'avui. El què? Doncs parlarem d'aquest projecte educatiu que s'ha posat en marxa amb els xiquets i xiquetes de primer d'ESO, en aquest cas de la ciutat d'Amposta, una mica per gestionar el dol o de quina manera podem ajudar-los a gestionar el dol.
I avui també ens toca parlar amb Òscar Laveda de Som Internet i ens parlarà d'aquestes criptomonedes, d'aquestes monedes digitals que estan tan de moda, alguna més que altra, no? El Bitcoin suposo que el sona, i serà però després de la publicitat. No es preocupen, també tindrem a Modo que en algun moment donat ens portarà a descobrir algun raconet de les Terres de l'Ebre. Quan? Després de la publicitat. De seguida tornem amb la segona part de l'Estret de Magallanes. Fins ara. Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre. Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen. El paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't, allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora't. Restaurant Arroceria, l'arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre.